El Parlament ha aprovat al ple del 22 de març la Llei de Mesures Fiscals, Administratives, Financeres i del Sector Públic, coneguda com a Llei d'Acompanyament dels Pressupostos. Aquesta llei, que es va lliurar al Parlament amb el projecte de llei de pressupostos i que s'ha tramitat paral·lelament als comptes, crea els impostos sobre el risc mediambiental de la producció, la manipulació, el transport, la custòdia i l'emissió d'elements radiotòxics, sobre begudes ensucrades envasades, sobre grans establiments comercials i sobre les estades en establiments turístics. Una de les esmenes transaccionals aprovades n'incorpora també un sobre les emissions de CO2 dels vehicles de tracció mecànica. La majoria d'articles de la llei es van aprovar amb els vots a favor dels 62 diputats de Junts pel Sí i 2 diputats de la CUP. La resta de diputats de la CUP es van abstenir. Ciutadans, el PSC, Catalunya Sí que es Pot i el PPC hi van votar en contra. En Ciudadanos nos oponemos a la ley de acompañamiento porque en esencia, en resumen, son más tasas, más impuestos, más presión fiscal. Y desgraciadamente la ley en su trámite parlamentario no ha mejorado, al contrario, ha empeorado las enmiendas. Las enmiendas han empeorado la ley. Como ya dije en el debate de la ley de presupuestos, los continuos apaños y cambios de cromos entre partidos con modelos económicos y fiscales, incluso contrapuestos, han producido un monstruoso Frankenstein hecho de parches y pedazos, cuya consecuencia es que los catalanes estemos entre los españoles que más impuestos y tasas pagamos. Proposen una nova llei sobre les estades en establiments turístics i una nova llei sobre l'impost als grans establiments comercials. Bé, no n'han parlat amb ningú i, per tant, nosaltres no hi podem estar d'acord que es faci d'aquesta manera correcuita, amb nocturnitat i pràcticament a l'abusia. Modifiquen la llei de turisme de Catalunya sobre la definició de la figura de l'agent de viatges i els requisits exigits als mateixos. No estem d'acord amb la desregularització que es pretén introduir, que suposa l'eliminació d'una denominació legal a una activitat de comercialitzar o organitzar viatges combinats. Sense canvi fiscal no és possible tirar endavant polítiques socials. I per tant no és veritat això que vostè repeteix dels pressupostos socials més socials de la història. No li sàpigui greu, però això ho he sentit dir moltes vegades en castellà el senyor Montoro al Congrés de Diputats, i aquests pressupostos són tan socials com els que presentava el senyor Montoro l'any 2016. Sí, sí, vostè ho sap des d'aquest punt de vista. Tampoc és veritat que aquests pressupostos serveixin per un canvi de model social i econòmic. No és, no està en el servei d'un model més sostenible, perquè això requereix una nova arquitectura fiscal de fiscalitat ambiental. Desacord amb la política fiscal que vostès dibuixen, desacord amb les modificacions fiscals que vostès plantegen, desacord amb el nivell impositiu que vostès consoliden i modifiquen a l'alça en aquest projecte de llei, però també desacord en que aquest projecte de llei serveixi per modificar aquestes altres 80 lleis que els he citat i que, com que el temps és el que tenim, tampoc no podem esmentar un a un. També tenim molts dubtes sobre la decisió que hem pres i no ens sentim gens satisfets d'on hem arribat, perquè haguéssim volgut arribar molt més lluny d'on ha arribat aquesta llei de mesures. Per tant, nosaltres votarem dos vots a favor d'aquesta llei d'acompanyament, com a compromís de país, a favor del referèndum, un referèndum que és indispensable per raons democràtiques, per necessitat històrica, per posar fi al procés i al processisme. Hem arribat a consensos. Segurament no tots els que vostès voldrien, particularment per cada grup. De fet, hem sentit, per un cantó ens critiquen per fer una cosa i per l'altre cantó ens critiquen de fer-ne una altra. Miri, jo tinc la sensació que ho fem bé, perquè si uns diuen per aquí i uns diuen per allà, doncs anem pel carril del centre i fem el que el país ens demana i aquelles necessitats que el país té amb aquesta llei.